Hola, em dic Josep Graupera, visc a Bucaramanga fa 2 anys i mig a Colòmbia i sóc empresari. Em dedico a lo que és la distribució de productes naturals de farmàcia per 9 departaments d'aquest país. En l'agrupament m'hi vaig apuntar ara fa prop d'un any, veient que des de que va entrar la democràcia realment era l'única força que lluitava per les aspiracions meves sobiranistes i des d'una forma clara i d'una manera transparent. La meva feina bàsicament des que m'hi he apuntat és promocionar Catalunya, promocionar el fet català a través de pàgines web dedicades a Catalunya o bé a la història de Catalunya, basades en Jordi Bilbeny, amb grups a Facebook, i ara ja estem mirant de preparar unes conferències amb la UIS, la Universitat de Bucaramanga, una genèrica sobre Catalunya, l'altra més específica de la història de Catalunya, dels descobriments en Jordi Bilbeny i altres historiadors, i després una ja més dedicada a lo que seria reagrupament, a fer un llançament aquí a Colòmbia de les forces de reagrupament. La voluntat sobiranista del poble català aquí a Sud-amèrica és bastant entès. No oblidem que ells varen tindre els mateixos invasors. El 20 de juliol d'enguany farà 200 anys que se'n varen desempallegar, malauradament d'una forma cruenta, i el que s'estranya moltíssim és que nosaltres encara estiguem així i que només tinguem que fer-ho amb 68 escons. És el que ells ens diuen, que tinguent-ho fàcil no se sap a què esperem. Una de les coses que més sorprèn i que a un el posa a reflexionar ràpid és quan estàs explicant la problemàtica i els anys que fa que dura amb gent del món cultural o gent del món polític, amb gent amb un pes específic, i ells diuen, bueno, però vosaltres quina classe de complexes teniu, quins lligams teniu amb aquest país, perquè ells detecten com una mena de lligam del síndrome d'Estocolm, i et diuen, és que l'únic que heu de fer és convèncer-vos vosaltres mateixos i fer-ho. Esteu respaldats i protegits per la Carta Magna dels Drets Humans i no hi ha volta de full aquí. Estem aquí reunits amb la doctora Idàlia Maritza Hernández, doctorada en empresarials, i l'he vingut a trobar perquè la seva paraula té força pes i força importància dins el món econòmic. I li he vingut amb la intenció de fer-li 2 preguntes molt concretes. Una és què en pensa de la independència de Catalunya com a poble, com a nació, i l'altra, quin és el seu criteri sobre el que seria l'aspecte econòmic, quin futur ens veu econòmicament. Hola Idalia, ¿cómo estás? Hola, buenos días. Bueno, las preguntas, una es a ver cómo ves tú, como sentimiento de nación, como posibilidad de nación, el hecho de que Cataluña tenga la intención de independizarse de España. Bueno, pienso que eso es un derecho que toda población debe exigir, porque no se alcanzan a imaginar lo que se siente tener este privilegio. Y la otra, cuando Cataluña sea independiente, que esto ya es un reloj que anda, no tiene marcha atrás, ¿cómo lo ves el futuro de Cataluña económicamente? Bueno, los números económicos cantan por sí solos y la población no se va a ver afectada. Pienso que al contrario, el lograr desvincularse de cualquier yugo les va a ayudar a crecer econòmicamente. Bé, ja ho heu vist. Sembla que aquí ho tinguin més clar que nosaltres. Muchas gracias, Idalia. No, con mucho gusto y que tengan lo que quieren. Gràcies. Tal com pinten les coses, estic segur que aquí la sentència del Tribunal Constitucional aquí se la prendrien com la talla de la cotilla que ens volen posar, no? I segurament la reflexió que farien és dir, senyors, no hi cabem, aneu fent sentències que nosaltres farem el nostre camí, i engegarien d'una. Són un pèl decidits en aquí. Jo només us puc dir que visca Catalunya lliure, us desitjo forjar els vostres somnis que es compleixin, una abraçada molt forta a tothom i salut. Ens trobarem. Adéu-siau.